Avui he arribat a casa, la Mary ja no està i he trobat una nota on diu que m'ha deixat i ens vam conèixer fa 5 anys. Estic ben cardat. La dona de fer feines m'ha trencat tots els plats. Diu que si no la pago vindrà amb el seu cunyat, però ja no tinc diners al banc. Estic ben cardat. Només hi ha una cosa que em fa continuar i es diu Rosa Maria i té els ulls com el mar. Només hi ha una cosa que em fa aixecar al matí i és tendra i comprensiva i amb llavis com el vi. Ahir tornant a casa vaig trobar-me un control i bufant l'aparat vaig donar 09 i a partir d'ara a pedalar. Estic ben cardat. Temporal i un dia d'aquests li tallo el cap. Estic ben cardat. Només hi ha una cosa que em fa aixecar al matí, és tendra i comprensiva i amb llavis com el vi. Només hi ha una cosa que em fa tirar endavant i es diu Rosa Maria i els seus pits són gegants. Me la trobo en el súper, al pàrquing i al gimnàs i m'ha dit una veïna que li agrada molt el jazz. Crec que m'estic enamorant. Estic fatal. Crec que m'estic enamorant. No sé si cal. Crec que m'estic enamorant. Però menys mal